Hola, bona tarda. Soc l'Àngels Dalmau, soc historiadora i activista cultural també perquè m'encanta dinamitzar la cultura. He escrit Vinyes de sang i l'he situat al Penedès perquè és la terra dels meus avis i de la meva mare, i en el moment que ella va faltar vaig sentir la necessitat de recrear, de fer com un fotograma d'aquest món i de la memòria d'aquesta generació que estava desapareixent en un moment en què els canvis són extraordinàriament ràpids, no? I aleshores, tots els elements que conformen la novel·la estan dintre d'una estructura policíaca perquè soc deudora, vaig entrar a la lectura gràcies a les novel·les de misteri, com suposo molts de vosaltres, i després les novel·les negres, no? Estic contentíssima per aquest motiu també de participar, formar part del Festival Cubelles Noir. Em fa moltíssima il·lusió i espero que ens puguem conèixer aviat. Gràcies.